4 protagonistes. 4 històries diferents. 4 punts de vista. I tot a 4 quarts. Què tal, com estem? Benvinguts, benvingudes a Sí a 4 quarts i anem a començar precisament amb el primer protagonista que avui ve a contar-nos un tema que a mi especialment m'agrada moltíssim i és on poden anar els nostres joves o els nostres grans a aprendre guitarra. Per exemple, l'escola de guitarra la porta, ells entre ells, de l'orquestra de Pols i Pua Francesc Tàrrega, diuen que si eres el cap d'estudis, Juan, ell és Juan Villarejo, els el presente. Què tal, Juan, com estem? Hola, molt bé, què tal? Eres el cap d'estudis o eres un dels profes, no? Sí, un dels profes, sí. Però sí que t'encarregues tu de l'escola de guitarra, no? Sí, un poc de coordinar un poc la cosa, sí. Quins instruments són els que ara mateix estan portant? Fem guitarra clàssica, guitarra elèctrica i també oferim llaüt i bandúrria. Molt bé. I més o menys quina és la demanda? Quins són els joves que teniu? Tenim gent molt variada, no? Des de xiquets de 6-7 anys fins a xiquets de 50 i alguna cosa. És a dir que... La varietat és prou àmplia, no? I potser sigui un dels motius que tenim l'escola, poder abarcar molta gent de diferents àmbits, els quals potser no estiguen totalment d'acord amb una formació més reglada, és una miqueta més informal, més per a passar-ho bé, però on també és un espai on es pot aprendre molt de música i... Clar que sí, a més és una escola que funciona ja molts anys, però que ells ara li estan donant un altre toc, no? I digue-lo d'un altre toc perquè, per exemple, abans anaves a aprendre guitarra i era potser difícil trobar a un profe que directament t'ensenyara guitarra elèctrica. Com fusioneu això? Perquè jo sé que després els joves ixen, toquen i van a la seva guitarra elèctrica, Juan. Sí, com t'havia dit abans, intentem fer-ho una miqueta més ameno, un poc més divertit, però també oferim una sèrie de coneixements teòrics. En el tema concret de la guitarra elèctrica sí que intentem motivar a l'alumne agafant cançons que els puguen agradar, de grupets més o menys actuals, coneguts, grupets clàssics també, i a banda els oferim també una formació teòrica. Clar, per a que tinguin després que no vagin i ja està, no? Esteu dins del que és l'escola de tradicions, no? Que això és important també. Imagine que de cara a visibilitzar la vostra escola ajuda també, no? Sí, clar, l'Ajuntament s'està donant un gran suport i això és una activitat que s'emmarca dins de les escoles de tradicions locals. És una cosa que fem conjuntament l'Orquestra Francesc Tàrrega amb la regidoria de tradicions de l'Ajuntament de Vila-real. Conta'ns una miqueta, perquè ara quanta gent en total teniu ara? Més de 25 alumnes. Més de 25 alumnes, que són moltíssims alumnes, no? Per a quants profes? Per a 3 profes. Per a 3 profes. Perdó, 3 profes de guitarra, una professora de llaüt i bandúrria. Molt bé, és a dir que, escolta, que cada vegada va més, no? També l'escola, imagina que esteu contents. Sí, la veritat és que sí. Des que vam donar aquest enfoc una miqueta més modernet a l'escola, van començar en 8 o 9 alumnes i hem anat creixent progressivament fins a arribar enguany a algo més de 25. La veritat és que està molt bé, estem molt contents per l'acceptació que està tenint entre la gent. I també és de veres que intenteu buscar uns horaris, intenteu buscar la manera en què tota la gent que s'apunta pugui acudir, no? Que això també imagina que feu bolillos per a encaixar-ho tot, no? Sí, el que fem són prou flexibles a l'hora de fer la matrícula i ajustem els horaris, els quadrem de forma que ens permet a nosaltres poder fer les classes i a la majoria d'alumnes poder assistir a uns horaris normals. En aquest cas considerem que és quan els xiquets acaben l'escola, ja que és la major part dels alumnes que tenim, xiquets d'escola. Completen en extraescolar i ho fan amb vosaltres, no? Sí, correcte. També hi ha una cosa que jo sé que n'hi ha molts dels joves, dels xiquets o inclús dels grans que els agrada molt i és el tema de vaig ensaiar-me que tinc que actuar, no? És a dir, quan ja vos junteu que feu les actuacionetes, no? Això t'imagina que estimula també. Sí, n'hi ha l'actuació final de curs, que l'organitza la regidoria de tradicions. És un espai on els alumnes poden mostrar els coneixements finals que han adquirit durant el curs i avui van els pares, familiars, amics a veure'ls i se motiven molt, s'ho agarren ganes i és que este últim tram de curs peguen un apretonet més fort en el tema d'estudiar o agarrar un instrument. Escolta, té algun cost l'escola? Perquè imagina que n'hi ha que pagar als profes, no? També, o almenys el material. Sí, sobretot és per a destinar els diners en material, ajuda a l'orquestra. Molt bé. El cost de l'escola són 20 euros mensuals, no es paga matrícula. Molt bé. I les classes són una hora a la setmana. És a dir que, escolta, que se fa molt d'esforç per
per a que en 20 euros se puga accedir, Sí, no? considerem que és un preu ajustat, però bé, Sí. està bé i també ens ajuda la regió de tradicions en una subvenció per a poder mantenir l'escola, clar. Molt bé. Qui són els més difícils? Quan esteu donant classe, qui són els més Els més difícils? Perquè difícils? moltes vegades la gent es pensa que els més difícils són els més menuts, però de vegades són els més grans, que són més cabuts. Quins són els més difícils que teniu, Juan? No, a veure, potser els més majors, potser es costa una miqueta més d'assimilar coses noves, però per altra banda van en un extra d'interès. Clar. Moltes voltes els xiquets venen condicionats pels pares i a voltes se nota. En el tema de la motivació. Hi ha xiquets que venen amb moltes ganes, amb molta il·lusió, s'ho agarren ganes i en 2 dies estan menjant-se l'instrument i altres que es costa una miqueta més pel tema este. Però bueno, intentem fer-ho menys per a tots, clar. I els majors normalment sorprenen de forma prou positiva. És a dir, que no hi ha edat, no? L'altre dia em deia, no, és que no n'hi ha edat per aprendre la música. I dic, doncs això és de veres, no? Això sí que ho diu vosaltres En una també. miqueta de ganes sempre estem a temps. Clar que sí. Conta'ns també, bueno, parlant un poc dels perfils que teniu, imagina que n'hi ha gent que va començar de menuda i està anant sempre, no? O ja porta uns quants anys. Això també, quasi ja és com si fóreu els germans majors, no? D'estos xiquets. Sí, ahí dones un poc de compte, no?, de que te vas fent major i que passa el temps. A part. Sí, teníem xiquets menudets i s'has vist any rere any que ara ja estan en la universitat, ja s'han fet També n'hi ha majors. algú que, imagina, Juan, que despunten. Sí. No? Això es veu molt ràpid, no? Quan algú té molta habilitat a la guitarra. Sí, hem tingut el cas d'alumnes que s'ho han agarrat de forma molt seriosa i que han decidit en un moment donat sí que tenen una formació arreglada i passar al conservatori. És una de les altres funcions que oferim a l'escola de guitarra, no? Una miqueta també com a ser iniciadors. Que vulgui continuar amb nosaltres no tenen problema, pot seguir adquirint coneixements, però que vulgui una formació musical reglada sempre pot disposar al conservatori, evidentment. Sí, perquè vosaltres també moltes vegades, com tu dius, feu de pont perquè n'hi ha gent que li té una miqueta de por, a veure si jo l'apunta i després és contraproduent, no? Perquè és veritat que tu dius, n'hi ha gent que els estimulen els pares, de vegades és contraproduent, depèn d'en qui. No? Perquè els apunten, no, és que ha de tocar la guitarra perquè tota casa tocava la guitarra, a vegades és contraproduent. Sí, està bé intentar despertar l'interès del xiquet, donar una primera espenta, però si el xiquet no vol, n'hi ha altres coses a part de tocar la guitarra en la vida, no hi ha problema tampoc. Clar que sí, això ha de ser també una forma d'oci que tinguen ells, no? Així és com ho encareu. Sí, evidentment. I com està el tema de partitures? Perquè, per exemple, jo imagino que n'hi haurà gent que anirà en una guitarra que li ha deixat el seu tiet o li ha deixat... i no tenen absolutament ni idea de solfeo, per exemple. No saben o no han donat mai llenguatge musical. Sí, són molts casos. Com ho encareu, això? Per sort, els xiquets, cada volta més, tenen una formació musical relativament bona de l'escola, de l'assignatura de música, no? Però gent més major o gent que potser no ha vist música, evidentment, arriben sense saber llegir partitures i no hi ha problema tampoc, una miqueta d'interès, fan una miqueta d'esforç i nosaltres donem les ferramentes perquè puguen aprendre un poc de llenguatge musical, evidentment, i de teoria musical. Molt bé, és a dir, que se pot anar encara que sàpiguen zero, no? Des de zero, sí. Hem tingut molts casos de gent des de zero i s'aprèn. I cap problema, no? Cap problema. Molt bé. On us poden trobar? Com poden posar-se en contacte amb vosaltres? Quina és la forma? Estem al carrer Major, en la Casa Esmondina, al primer pis, on assagem en l'orquestra, on abans estava el conservatori fa uns anys. I la forma de ficar-se en contacte és mitjançant el Facebook de l'orquestra, el Facebook de l'Escola de Tradicions o directament amb un número de telèfon que puc donar. Sí, jo crec que la gent, si agafeu paper i bolígraf, així pots donar-los un poc la informació, digues. Molt bé, si vos animeu i voleu informació sobre l'escola, apunteu, etc., podeu cridar al telèfon 657 16 52 39. El repetim, si vols, Juan, per si... 657 16 52 39, ahir vos informarem. Molt bé, si no, les xarxes socials, com us ha dit, podeu buscar-lo per Facebook, podeu fer una miqueta de recerca i de seguida ho trobareu, ficar-vos en contacte amb algú de l'orquestra que de seguida que us remetrà, no? Encara estan a temps, perquè n'hi ha molta gent que, clar, ara diuen, ara estic escoltant, potser m'agradaria apuntar al meu fill o m'agradaria apuntar-me a mi, n'hi haurà lloc, es pot anar encara, perquè clar, setembre és el mes en el que la gent fa aquestes coses de les extraescolars, però encara n'hi ha lloc? Sí, bé, tenim més grups prou complets, però encara tenim alguna plaça disponible i si la demanda fora bona, fora més forta, s'hi podria buscar d'afegir alguna altra classe, clar. Molt bé, es buscaria algun altre professor, és a dir, que sempre s'està a temps, no?, en aquest cas. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, Juan. Moltes gràcies. Un altre dia ja a veure si venim i portem algun dels que
dels que teniu d'alumnes, ahir ja podíem muntar-ne una ben grossa. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. I vostès ja saben, si algú encara s'ha quedat en ganes d'aprendre guitarra, aprendre llaüt, aprendre bandúrria, doncs l'Escola de Tradicions, en aquest cas portada per el que és l'Orquestra de Pols i Pua Francesc Tàrrega, ofereixen classes. No tenen excusa ja. Tornem de seguideta, no es moguen. Continuem i més protagonistes, en aquest cas és el regidor, en aquest cas el 8è tinent d'alcalde, el regidor José Pascual Sancho. Què tal, com estem? Bon dia. Regidor, que vaig a dir-ho bé, agricultura, medi ambient i canvi climàtic. Això és una de les coses, a més, que jo imagino que quan vas entrar ja en compromís, estaves ja en l'Ajuntament, vas dir, això ho vull jo. De fet, m'ho van comentar i he dit, pues mira, pues sí, és una... M'agrada, l'agricultura m'agrada sempre, els meus pares han sigut llauradors, els meus abuelos. Jo no m'he dedicat a llaurador, però tot el més relacionat amb medi ambient i tot això sí que m'agrada i és veritat que estic treballant molt a gust en la regidoria i destacar també la gent que tinc, que vaig a dir els noms, són Blanca i és Helena, que estem treballant molt bé i duent avant tot el que puguem fer. Una regidoria que és xicoteta, però ja veuràs les coses així, explicarem les coses que fem. Sí, perquè a més el regidor ens ha portat, jo no sé si els nostres companys ho podran veure bé, però si no, quan vegen el coret ja saben que estan parlant, o quan vegen aquest folleto ja saben que estan parlant del 13è mes de la sostenibilitat, que a més teniu moltíssimes, però moltíssimes activitats programades, que imagine que sobretot és per a conscienciar, que és el que estem tota l'estona dient. Este mes és el que peguem de fort de veritat per la conscienciació, però com la majoria de gent ja sap, durant tot l'any en les escoles, en els instituts, estem conscienciant la gent. Ens estem gastant diners, de veritat, del contribuent, però jo crec que són diners que ens gastem per conscienciar a la gent i jo crec que aquests xiquets que comencen l'escola, que seran el futur del nostre país, creiem que les coses aniran canviant i aniran conscienciant-se més del problema que tenim damunt, ja no sol en el canvi climàtic, sinó la manera de menjar, la manera de tractar les coses i de, conforme és este mes, que és de sostenibilitat, de reciclatge, que anem a fer unes jornades potents el dia 27, ja ho explicarem. En fi, jo crec que la regidoria m'agrada, treballa a gust i explicarem este mes el que anem a fer. Clar que sí, perquè comencem, hem de parlar que del 2 al 8 d'octubre ja hem tingut el tema de l'agricultura ecològica, que de fet n'hem parlat així, van vindre convidats per a xerrar-ho, però a part del tema de la recollida de residus canins, que el regidor deia, mira, sí, ho han fet la mar de simpàtic, no? Perquè és importantíssim, és a dir, cada vegada n'hi ha més gent que té mascota i hem d'estar conscienciats també, no per a tenir la ciutat neta. Parlem altra vegada el que hem dit de la conscienciació. Els animalets, sabem tots com són, però els que duem els animalets sabem que certes coses no es poden fer i si se fan se tenen que limpiar. Tenim espais canins on tenen que anar. Si quan vas en el gosset, els seus excrements ho fan al carrer, tens que limpiar-ho. N'hi ha molta gent que no ho limpia. Hem reforçat durant tot aquest mes d'octubre, a banda de la neteja diària que n'hi ha, hem reforçat un xicot que va en una moto, que és una màquina que a la vegada que tira olla aspira l'excrement del gos. Sí, i es queda ben net, no? Es queda ben net. Han partit del poble en 4 trossos, han començat i durant totes les setmanes, en un mes... 4 àrees, no? 4 àrees i en tornen limpiant. Han fet escatales, que avui hem començat ja, avui començarà la campanya, perquè hem deixat que estigui una setmaneta, i darrere ja explicar on estan els parcs canins i també, si no seguisses les convivències cíviques, el que te pot costar és la multa, això és. Però esperem que la gent prenga consciència, perquè últimament se tornaven a veure massa excrements canins, i esperem que això sigui una cosa que la gent prenga consciència. Hi ha una cosa que parlaves abans, i és que conscienciant els més joves de casa, els més menuts, acaba conscienciant-se tot el món. Això és una teoria que moltes vegades els xiquets són els que apreten als pares. Es diuen, escolta, nosaltres ja hem viscut això, en l'escola ens ho han explicat,
i són ells els que apreten els pares, que això està molt bé també, no? És veritat que al treballar en els xiquets quan van a casa, els pares, els abuelos, es comenten, i a vegades coses que els abuelos no pensen els xiquets i parat a prendre els xiquets, però no dir-los que no als xiquets, els fas. Que consciència, els xiquets consciència dels xiquets i els xiquets sense voler de rebot consciència dels seus avis o els seus pares. Total. Tenim, per exemple, aquesta setmana que ja s'ha començat el concurs Ciutat de Vila-real de desenvolupament sostenible, que això importantíssim també, no? Per a veure cap a on anem, no? A veure, si vos recordeu, farà un any vam senyalitzar els barrancs, tots els barrancs senyalitzats. I ara el segon pas era parlar en els instituts de Vila-real, els quarts d'ESO, i proposar-los que feren un projecte i que ens explicaven els barrancs, ja no sol que estigui a la placa ficat, sinó que els mateixos ens estudiaven els barrancs, que ens explicaven d'on ve, per què se diu, quants quilòmetres, i tot el relacionat amb el mig ambient i amb la natura que pugui tindre dins del seu barranc. D'això farà un estudi que serà durant tot el curs 2010-2018 i en maig del 2018, quan s'acabi el curs, serà quan se donarà el jurat, que el jurat estarà format per persones que entenen del tema, geòlegos, historiadors, perquè clar, volem que sigui una història del barranc, de la geologia, en fi, de tot el que està relacionat al barranc, i se donarà un premi. El premi serà de 1.000 euros a cada col·legi que hagi guanyat. Aquests diners s'invertiran en productes didàctics, no se donaran directament a la persona, sinó que se gastaran en... I després el premi, n'hi haurà un QR, el cas és la finalitat de fer un QR, i aquest QR se gravarà o s'apegarà a la placa del barranc i quan tu passes per allí, en el telèfon sabràs la història de tot això. Molt bé, tota la informació. I això informació. serà durant tot el curs del 2010 des del 2018. Molt bé. Hi ha una altra cosa que a mi em sembla molt interessant, per exemple, que també tenim durant tot el mes d'octubre, que és el tema dels embolcalls. Sí, és a dir, quan els xiquets porten el bocadillo o quan algú porta un xicle o un caramelo, no? Que diem, el paperet. Què fem en els paperets? Conscienciació. En aquest cas era per dur les rues que diem. Sí, les rues. Per així diuen les rues. Sí, els bocates. Donem unes bossetes que t'aguanta el menjar. Sí, són tèrmiques, sí. Se poden llimpiar perfectament i això el que farem és que dins una bosseta d'aquestes perfectament tu pots agarrar la rua, enrotllar-ho en papers de cuina i ficar-ho dins. No fa falta que gastes papers d'albar, papers de diari, i això el que fa és que t'ajuda a reciclar i la bosseta te pot durar anys. Durant aquest temps que tens la bosseta tu no gastes ni paper d'alumini, ni paper diari que és contaminant. A més, això ho porteu molts anys fent ja. Això ja fa molts anys que estem fent-ho, sí. I sempre, que això ho fem la gent de primària, és de primària. Sí, ho tenia apuntat que n'hi ha 615 xiquets que a partir de la setmana que ve repartirem ja totes les bossetes perquè s'expliquen, i també ho expliquem així per les mares, perquè sàpiguen que és per a ficar la rua sense paper d'albar o d'alumini. O plàstic, o fins i tot plàstic, les bossetes de plàstic, doncs no cal, no? Ara per això... No, exactament. Dins de l'embocall pots ficar perfectament la rua i no tindré que gastar paper d'alumini, que és molt contaminat, i per la federació per domini se gasten barbaritats. Més cosetes, a part que teniu la presentació de la campanya de la Fundació Tots Units per el tema de tots els joguets, que és un tema que també imagino que ja fa temps que estem duent, fa anys que esteu portant. El que s'intenta és de joguets reciclats, o ja no joguets, d'articles reciclats, que la seva imaginació fa gent joguets. Ja fa anys, aquí donar-li gràcies a Tots Units, que ja fa molts anys que treballem en col·laboració, i la setmana que ve s'ha de firmar ja el conveni amb ells, i tirarem avant, que és una cosa que és curiosa perquè després fem una exposició a final d'any i duem tots aquells joguets que han fet partint del reciclatge. I és preciós, que se'l treballen molt bé. La imaginació, perquè ja no sols els joguets, sinó que fan treballar els pares, també se nota que n'hi ha puestos, i això està més bonic, que els fills i els pares tots estiguin lligats a l'hora de fer un treball. I que, se consciencien els xiquets dels pares. Jo crec que... És consciència. Sí, entrem ja a la conscienciació en els més menuts, després això el tema avança i anem bé. També tenim del 16 al 22 d'octubre el tema de la recollida de cartó als comerços, a les portes de casa. Això és un tema que teniu etern. Això és un tema etern.
Nosaltres vam plantejar a UCOBI que el problema que n'hi ha pels comerços centrals del centre del poble és que no se poden ficar contenidors perquè els carrers són estrets i aleshores aquesta gent trau el cartó quan acaba de treballar. Sempre hi ha persones... Sí, hi ha gent que ho fa molt bé, n'hi ha gent que ho fa molt bé i hi ha gent que no ho fa bé. Però a banda, a unes certes hores passa la gent per allí, pega una pata al cartó i fa cap a l'altra punta del poble. Llavors nosaltres el que farem és que, parlant en UCOBI, parlant en ells, anem a fer unes bossetes i dins de les bossetes n'hi ha dues cordes, un cúter i un rotllo de corda, perquè el comerç, quan acabe, deve de treure la caixa sencera i ficar-la allí, i potser en 3/4. Sí. Que les esclafen, les fiquen i en la corda que les nuguen i en el cúter... És invertir un poc més de temps només, no? Però també serà qüestió de l'Ajuntament forçar a que la recollida del cartó, deve de ser a les 12, pues que siga antes, siga a les 9, perquè quan els comerços estiguin tancats quede limpio el carrer. Quan la gent isca a passejar, no? Que isquen ja per la nit, que ja se troben a la ciutat neta. Que algú isca de sopar i una mica de quan joves pega patar el cartó, sempre n'hi ha alguna cosa, no? Per això intentar això. També els altres comerços de fora, ja no del centre, va dir, nosaltres no podem, és que fora ho tenen més fàcil perquè tenen el contenidor de cartó proper de casa. Si no ho tenen proper de casa, que se comuniqui, escolta, a mi m'agradaria intentar, i entonces intentarem solucionar i ficar tot el més proper que se pugui els contenidors perquè tiren el cartó. Hi ha el cartó allà i també recordar que el vidre també han fet unes campanyes molt fortes a festes sobre el vidre i també dir als comerços que hi ha molts llocs on se tiren vidre i si tenen algun problema de que els tenen massa apartat, que ho comenten. Se crida l'Ajuntament, si fa falta, efectivament. Però el del cartó és una cosa molt important, jo crec que la gent gastarà una miqueta més de temps per enrotllar-ho i entonces se quedarà molt set. Perquè estarà tots en paquets i entonces serà més fàcil també carregar pel que va per allí. Intentarem solucionar tot això. Després, més coses, tallers en família, per exemple, creació d'un estany, tenim també, per exemple, la maleta de reciclatge, el dilluns dia 23, que això també és un poc per a enganxar els profes amb el tema dels materials didàctics, propostes, importantíssim. La maleta de reciclatge és fem un taller on es donem tot el mecanisme perquè el professorat pugui donar les classes sobre reciclatge. Entonces allí n'hi ha una varietat de productes i aquells professors agarren el que més per després donar les classes als xiquets i que els xiquets prenguin consciència, que el que parlen consciència. Molt bé. I el tema del 13 més de la sostenibilitat, que sempre acaba en un boletó final, en aquest cas el boletó final és una jornada que esteu organitzant, la jornada bioresidus a la província de Castelló, que es fa ací a Vila-real. Perquè referent és una jornada que s'ha fet a València, vull dir... Farà un any se va fer en València. València ja va ser un referent a nivell de tot el País Valencià i ara anem a fer-la el dia 27 i jo crec que fa falta també comprendre, perquè parlem del quin contenidor, tots sabem més contenidors que tenim, però ens falta aquest quin contenidor perquè Europa va ficar una llei nova i el 2020 tot això té que estar clar. Què fem? Aleshores, el que invitem és a persones, venen ponents, que en altres pobles de Catalunya i del País Basc estan ja fent aquestes activitats, entonces aniran a informar-nos. Les jornades estan dedicades a tècnics, a ajuntaments, a consellers i tota aquella gent que estiga interessada en el que és el reciclatge. Clar que sí, perquè jo estava pensant que a part de tècnics i gent que esteu en el tema, que esteu portant a les ciutats cap a un lloc o cap a un altre, a part la gent que a casa diga, escolta, m'agradaria saber més sobre aquest 5è contenedor. És que és el 5è contenedor que està venint ja i no sabem ben bé què farem ni com el gastarem. Però allà ja t'he dit que venen gent de Catalunya i del País Basc que al seu poble ja està en funcionament, després n'hi haurà també alguna taula redonada on poden preguntar, i això com ho fan? I tant. També és qüestió que l'administració ens fiquem les piles perquè antes del 2020 tot això té que estar en marxa. Totes aquelles plantes on tirem totes les basures també tenen que estar preparades. També estan invitades. Jo crec que serà potent, en València va ser potentíssima. Comencem a les 9, 9:30 i acabem a les 6 de la vesprà
I també comentar que aquest dia, després de les jornades, se donen els premis que normalment solem donar del mes de la sostenibilitat. Enguany són a 2 empreses i una persona particular, que és d'ací del poble, molt més que avant ja les direm. Ja ho avançarem, ja ho avançarem, una persona molt vinculada al món del medi ambient, nascut en Vila-real, biòleg, ecologista, hasta ahí puc llegir, que si no ho diré. Encara no podem anunciar-ho, però ho anunciarem ben aviat. Ho anunciarem més aviat, ho anunciarem. Jo crec que en aquesta jornada acabarem tot un mes de conscienciació, com havia dit abans, però dic jo que durant tot l'any estem treballant en conscienciar la gent, dur el món una miqueta millor i no fer el maltractament que estem fent, que de veritat estem maltratant. I a vegades ens se noten totes les trompes d'àvia que n'hi ha. Jo crec que veu que s'enfada i tot això ens du. Tenim que intentar que no ens enfade. I de vegades és que xicotetes accions porten a fets grans, no? Perquè moltes vegades és aquesta xicoteta acció, passa des de tindre la ciutat neta i que vingui algú de fora i diga mira que bé, i passa des del vidre vaig a posar-lo on toca, perquè si no després és molta feina que he de pagar a una empresa per a que ho faci. És que jo sé que tot costa, i la gent tots volem tindre el contenedor prop de casa però no davant. Però jo crec que és perdre el dia es perd molt poc de temps, ficar cada cosa en el seu lloc. I a part, com sempre diuen els tècnics, és un tema de rutina, no? És a dir, quan un ja té la rutina adquirida, quasi que és com anar conduint o anar en bici que no es perd mai. Ja és una... quan se fa costum... Un hàbit, sí. Vull dir que això és conscienciar la gent i a dir, i ho ha dit moltes vegades, des de l'administració de Vila-real, de la regidoria de l'Ajuntament, no ens cansarem mai d'intentar gastar molts diners en educació, que al final és educació, i això ens durà el dia de demà tindre almenys un planeta millor i un poble, al fi al cap, un poble és on vivim i on volem viure i volem tindre un net i curiós. Molt bé, si algú vol regirar un poc per a conèixer un poc més de les jornades o conèixer un poc més del mes de la sostenibilitat, entrant a la pàgina de l'Ajuntament, Ajuntament Vila-real, ajvilareal.es, entreu allí, poseu la paraula medi ambient, després entreu i allà trobareu totes les activitats, fins i tot on us podeu inscriure o les hores, perquè tot aquest programeta el teniu allà mateixa i és ben fàcil d'anar seguint, si alguna família vol estar a les activitats. Alguna família vol apuntar-se també als tallers que fem, a l'antic Parc Caní també se poden apuntar, també poden entrar en la pàgina, que en un principi era aquest dia, el que passa que juga al Vila-real a les 12 i s'ha de modificar un poquet, en este poble tenim el tema. Sembla que se farà el dia 29, el dia 28 és dissabte, el dia 29 se farà i esperem que la gent... Molt bé. Doncs més avant quedem amb el regidor per a que torni així, ens expliqui una miqueta més i ja podrem en detall, no? Ja podrem en detall saber. També explicarem quines són les persones que potser venen a fer totes les ponències. I tant. I bé, que esperem que vingui la presència de la consellera, si no passa res, secretari general, secretaris autonòmics. Jo crec que serà fort. Sí, una jornada important per a la província de Castella. I reconèixer que en Vila-real som capdavanters en aquesta classe de coses i ja no és això, sinó vam presentar també el Plan d'Agricultura Ecològica Valenciana, també el vam presentar en Vila-real, després de València de Vila-real, vull dir que en això estem intentant ser capdavanters en moltíssimes coses. Regidor, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i seguirem parlant aviadet. A tu, Gemma, moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos i a vostè, ja ho saben, 13 més de la sostenibilitat, n'hi ha que conscienciar-se. Tornem de seguideta, no es moguen. 4 protagonistes. 4 històries diferents. 4 punts de vista. I tot a 4 quarts.